interpretat un poc els termes més quasi paradisíacs de la discussió en un juí a l'impost, fonamentalment a l'impost sobre el patrimoni. I així, evidentment, diguem que aquest juí a l'impost, en la meva opinió, i estic segur que tampoc va canviar massa de la de Salva, és si l'impost del patrimoni que tenim és el que se mereixem o se mereixem un altre impost sobre el patrimoni, perquè el que tenim potser no estiga a l'altura de les necessitats. En aquesta mesura, m'havia proposat únicament fer algunes breus reflexions sobre la conveniència de mantindre o de modificar, perquè no m'atrevís tant a parlar de suprimir l'impost. Lògicament estem, si no recordem mal, en l'any 2018 l'impost de la solidaritat de les fortunes financers desapareix la part corresponent a la imposició patrimonial. És un impost en què reiteradament els retractats a la Unió Europea el 80% dels països no té ja impost sobre el patrimoni i nosaltres continuem. I una de les preguntes que se fem a qualsevol contribuent és per què tenim una imposició personal sobre l'impost del patrimoni? Sobretot perquè jo recordava que l'impost del patrimoni anava a dir que el recupera. En realitat, la reforma tributària de l'any 77 crea un impost sobre el patrimoni i el crea en un qualificatiu. El crea com a impost extraordinari. Aquest impost extraordinari que estava pensat per a pocs períodes de sequera, d'obtenció d'ingressos, passat el temps, el que perd és el qualificatiu d'extraordinari se consolida. I té una gran regulació intensament en el 6 del 91. Però després el propi legislador continua un poc, no sé si complexat o verdaderament sap que l'impost del patrimoni és una figura impositiva molt delicada, perquè la llei 4 del 2008 desactiva l'impost del patrimoni. Molt mal moment, perquè sabem que és quan s'inicia la crisi, tota pedra fa paret i era fonamental obrir recursos. Aquesta desactivació dura molt poc. En l'any 2011 se recupera, però se recupera d'una manera particular, és a dir, l'impost està desactivat en una bonificació del 100%. Bàsicament, el legislador el que fa és, any en any, el que va és desactivant aquesta bonificació per a que, aquesta bonificació del 100%, per a que l'impost que, dit en altres termes, continua provisionalment exigint-ho. Continua provisionalment exigint l'impost del patrimoni fins que ha tingut la valentia, podríem dir, jurídica i política, de dir que l'impost del patrimoni està aquí per a quedar-se. Ha venido per a i això ho diu tant com enguany. Ho diu en l'any 2021, perdó, donat que en el 2011 se recupera d'una manera tan atípica, a l'actualitat, és a dir, segur que han passat anys, per a que reconega el legislador, evidentment, que l'impost del patrimoni deu continuar. Jo no sé si són les exigències del proper compromís de la consolidació, allò que tant ens preocupa, perquè consolidar és una altra cosa. Però consolidar en termes econòmics, tal com estem patint, és que van a patir en els propers anys. Bé, per tant, el legislador ha mantingut sempre una tesi molt timorata respecte a l'exigència d'un impost tan polèmic. Per què? Jo m'imagino, i en això ho he comentat diverses vegades en Salva i jo, m'imagino que el fet de crear un impost que va a gravar el que ja està prèviament gravat en l'impost municipal, sobretot atenent a l'estructura, diguem, simplificada, d'un patrimoni qualsevol, que té immobles, que té vehicles, els elements dels quals ja estan gravats per imposts municipals, potser no tinga massa bona premsa, no? Hi ha una doble imposició discutible
una doble imposició respecte de la qual podríem dir si és o no és inconstitucional, que seria verdaderament el que ens interessa. És pagant l'IBI i paga l'impost del patrimoni, però curiosament, immobles, no patrimoni, cosa d'immobles, estic pagant un altre impost sobre la mateixa base imposable perquè no tinc endeutament i per tant estic pagant 2 per 1, que és el mateix. Però, a més, en el funcionament de l'impost no se li escapa al legislador, des de la primera configuració, que efectivament l'impost sobre el patrimoni pot tindre un abast confiscatori. Jo crec que ho podem dir així. Una altra cosa és que aquest abast confiscatori, per la complexitat que té el principi de confiscatorietat, i ho estem veient en l'impost de propaganda municipal, tinga verdaderament, diguem, una virtualitat que aconseguisca declarar la inconstitucionalitat del tribut, que és una altra cosa. Però bé, abast confiscatori té. Des del moment en el que s'estableix com a regla d'aplicació cautelar que el 60% de la renda obtinguda per un contribuent en un període positiu té que donar per a pagar l'impost sobre la renda i l'impost sobre el patrimoni, doncs és evident que al legislador li ha preocupat que el subjecte que no té suficient renda tinga que realitzar, tinga que vendre béns, convertir-los en líquid, en definitiva, per a poder atendre el pagament de l'impost. Tot i això, aquesta preocupació no li ha impedit al legislador que establisca una quantia mínima per davall de la qual, encara que no tinga liquiditat, haurà de procedir a la venda d'elements patrimonials per atendre el pagament de l'impost. Això és el que això és conseqüència en definitiva que, com a màxim, aquest article 30, en definitiva, si no recorde mal, fixa un màxim a la reducció de la quota tributària de l'impost sobre el patrimoni quan un no té béns suficients per atendre el pagament, tant de renda com de patrimoni. Per tant, podem dir si són supòsits més o menys patològics, supòsits reals que se poden donar, no sé si freqüentment en la pràctica, però se poden donar, evidentment. Per això us diria que no sé fins quin moment o fins a quin punt podem parlar d'una inconstitucionalitat per un potencial abast confiscatori. Però sí que m'ha cridat molt l'atenció, també, que estem davant d'un impost que té poca potència recaptatòria. Té poca potència recaptatòria quan la Comunitat Valenciana decideix no exigir l'impost sobre el patrimoni. Els números que se barallaven fins a aquest moment era que, està bé, però al voltant de 100 milions d'euros era el que es recaptava la Comunitat Valenciana per l'impost sobre el patrimoni. La cosa, comparativament, es pot semblar molt bé, però comparativament no és com per a tirar coets. En aquesta mesura, la decisió en aquell moment va ser prescindir. Però n'hi ha una qüestió relacionada amb aquesta potència recaptatòria que a mi m'ha cridat molt l'atenció i des del moment del seu establiment, de l'any 77 pràcticament. És que, si repareu, la valoració del patrimoni que es sotmet a imposició és una valoració en termes estadístics podríem dir històrica. És a dir, si nosaltres, almenys quan es tracta de sotmetre a imposició, diguem la riquesa de caràcter immobiliari, les regles de valoració de l'impost dels immobles en l'impost sobre el patrimoni se remiteixen al major de 3 valors, al valor cadastral, que fixa el cadastre. Sabem que el valor cadastral pot estar al voltant depenent dels municipis, 33, un 50% del valor de mercat, però és un valor, relativament baix i difícilment actualitzable o de mantindre actualitzat per l'esforç que requereix per al propi cadastre. El valor d'adquisició, conforme va passant el temps, va patint una equiparació en el valor cadastral o el tercer dels components, que és el valor comprovat per l'administració, la qual cosa significa que si no hi ha comprovació, perdem un referent. I la cosa fa que o bé se valora per el cadastre o per el valor cadastral, millor dit, la riquesa immobiliària, o bé se valoren els immobles pel valor d'adquisició, que llavors dic que permet mantenir actualitzat el valor dels immobles, per tant, el valor de la base imposable del patrimoni, quan uno acaba de comprar-lo. Conforme a l'activitat, el patrimoni que sotmet a imposició va perdent valor.
Això, evidentment, no és el més idoni per a un impost, que si és un impost, diguem, en una determinada funció jurídica, legitimadora, hauria de fer esforços per a mantindre, diguem, una valoració actual. És veritat que ahir, tant com ahir, s'aprova pel Congrés la llei antifrau que solapadament pot suposar precisament aquesta actualització del valor dels immobles. Ja no fa referència al valor comprovat, sinó al valor determinat per altres impostos o el valor comprovat en el seu cas, la qual cosa significa, ja veurem en la gent quina impressió produeix si no s'enganyem en la crítica, i és que pot ser que a partir de l'any que ve tinguem que declarar com a valor dels immobles ni el cadastral, el d'adquisició, el valor actual. Amb el valor de mercat, i tots sabeu el problema que té en l'ITP, un valor actual que no és sempre l'objecte de la transacció. Maniobres, diguem, il·lusòries a banda. Per tant, aquesta és la gran debilitat, en la meva opinió. Tenim un impost de patrimoni, però no ha respost des d'un principi al que devia. Si no respon, doncs n'hi ha que modificar-lo. Hauria plantejar-se, això és evident. Però després, el portaestandarte de per què un impost sobre el patrimoni, ho hem dit des del principi, per a una idea, diguem, quasi m'atreviria a dir, tan dolça com que aprofita per a una discriminació qualitativa del treball front al capital. És un complement, com ja ha dit Salva, de la imposició personal sobre la renda. Gràcies que existeix un impost sobre el patrimoni, els rendiments del treball, el viure del treball, no està maltractat. Per què? Perquè, bàsicament, el capital és objecte d'un gravament que no està en els rendiments del capital. I això és efectivament el que li donava visibilitat i el que li donava mèrit i valor. Però també vos has de dir que des de l'antiga concepció i configuració de l'impost sobre el patrimoni fins a l'actualitat, mirant el que ha passat en les principals reformes, i en això donaré 3-4 trets, no vull donar-ne més, la reflexió que me faig arran d'aquestes modificacions, que no són, en la meva opinió, no són coherents perquè no designen una línia clara que el legislador vulga seguir i que accepta per una qüestió de coherència amb la finalitat perseguida per la imposició patrimonial. Són reformes que el que fan és, com tan de moda fa, erosionar la base imposable de l'impost sobre el patrimoni. I no s'erosiona, estem dient que volem un impost a les grans fortunes, però jo crec que si, i ara vos comentaré la meva opinió quines són les debilitats, no sabem exactament què estem fent. No sabem si n'hi ha molt de gravamen de les grans fortunes, però n'hi ha moltíssimes grans fortunes que no estan gravades per l'impost sobre el patrimoni. Això no és conseguit. És a dir, un impost sobre el patrimoni que aprofita per a discriminar qualitativament, si no aprofita per a gravar les grans fortunes, doncs no aprofita com a idea teòrica. Els grans trets que en alguna mesura també els ha reflectit Salvador en la seva exposició. Vos els vaig a resumir aquests trets en 3-4 aspectes, per a que se feu una idea. Bé, penseu en l'impost sobre el patrimoni, per primera vegada que es regula en un mínim patrimonial existencial, no sotmet a gravament de 100.000 euros, l'equivalent, perquè eren 108.000, era etcètera. Aquest mínim aprofitava precisament per a calcular l'impost sobre el patrimoni que necessitava qualsevol contribuent per a les següents necessitats. Tot el que superava l'import se sometia. I en aquesta mesura, diguem que teníem un impost mitjanament coherent i, efectivament, podíem plantejar-se si discriminació qualitativa sí o no. Però, en els anys, jo us diria, a finals dels 80 se creen els plans de pensions. I la gran, diguem, aportació tributària dels plans de pensions és que els fons de pensions, la participació individual, la part del fons de pensió que li correspon als subjectes, és una exempció de l'impost sobre el patrimoni. Està exempt. De tal manera que vos dic, en els anys 80 o fins i tot en l'actualitat, la gent, una de les coses que fa
per a evitar el gravament de l'impost sobre el patrimoni és aportar al pla de pensions fins i tot per damunt del que té una bonificació fiscal. Per què? Pues perquè està convertit renda que, o sigui, estalvi que hauria de tributar en estalvi que està exempt de tributar en l'impost sobre el patrimoni. És a dir, per aquesta via, a finals, en la creació del règim fiscal, que mitjanament s'ha mantingut prou constant des de la seva creació fins a l'actualitat dels plans de pensions com a refereix, està erosionant-se la base imposable de l'impost sobre el patrimoni. Primer hito, que la meva opinió desfigura, no sé fins a quin punt, ese patrimoni que queda exento o no, si podem eliminar el treball front al capital. És capital, no és capital. Sí, no entra. Segon lloc, i particularment costós i gravós, la creació de l'empresa familiar. L'empresa familiar està regulada jurídicament en les exempcions de l'impost sobre el patrimoni. És el principal instrument de planificació fiscal de les grans fortunes. Planificació fiscal que no es concentra únicament en l'impost sobre el patrimoni, sinó que se fa, diguem, en projecció amb l'impost de successions i donacions i en conseqüències evidents en l'àmbit de l'IRPF. I tots sabem que l'empresa familiar, tal com està concebuda, és relativament fàcil d'obtindre. Avui dia no fa falta tindre més que un treballador. Un treballador, o fins i tot no és necessari treballador per l'evolució de les consultes i de l'admissió que diem. Gestió de valors, podem dir, operacions de reestructuració empresarial. Les operacions de reestructuració empresarial tenen, diguem, com a efecte col·lateral, si no directament volgut, buscar l'exempció en l'impost sobre el patrimoni. Les grans fortunes, els grandíssims patrimonis, el que fan és convertir aquest patrimoni en patrimoni empresarial. I el que tenen en aquesta conversió, precisament, és deixar de tributar l'impost sobre el patrimoni. Podeu plantejar-se, hi ha una sèrie de característiques, però és que la noció d'empresa familiar, com que cap la participació en el capital per part de diversos membres de la unitat familiar, qualsevol subjecte amb poca renda pot convertir la seva participació en una empresa familiar i li dona una vocació que es transforma, tradueix en exempció a tots els components de la unitat familiar. Per tant, tenint empresa familiar, i recordem, no és algo que hagi volgut el legislador espanyol en la mesura que les directives comunitàries aconsellen precisament per tal d'afavorir la tenència i transmissió de l'empresa familiar la dispensa de gravamen. Però estan allí. És a dir, si reivindiquem l'impost de patrimoni com un impost de grans fortunes, ja estem llevant-ne unes quantes. En aquesta tessitura, en aquestes dues grans idees, apareix l'impost parcialment cedit, l'any 2000, fonamentalment. L'impost parcialment cedit a les comunitats autònomes. En aquesta sessió és en la que se trobem avui en dia, precisament en aquesta competència fiscal que algunes comunitats autònomes se fan entre elles i no se tenen a l'impost de patrimoni, sinó que s'aplica també a l'impost de successions i donacions. Què trobem en l'actualitat? Trobem canvis de pura conveniència de domicili. Un gran tenedor d'immobles sol tindre immobles, ja no dic que tot l'Estat, però és evident que Barcelona, qualsevol tenedor d'immobles de València té. Per tant, és relativament fàcil, facilíssim, canviar la residència de València a Madrid. I amb això ja estem aconseguint posar-se sota la normativa del Parlament de Madrid i, per tant, gaudir d'un 100% de la titularitat dels elements patrimonials que té el subjecte per tota Espanya. Hem vist que s'han multiplicat les exempcions que ja estaven incloses en el mínim exempt, fins a quin punt que l'empresa familiar, o sigui, que la vivenda habitual estiga al marge d'aquest mínim existencial de justificació o fins i tot un mínim extraordinàriament generós de 700.000 euros que s'afegeixen als 3 anys i en un matrimoni composat per dos, la vivenda habitual són 600.000 i, la quantitat de patrimoni que queda exempt incomprensiblement si el que volem és que funcioni d'acord amb aquesta discriminació qualitativa, no sé
no sé, no assolís a comprender la finalitat. I ja l'última idea, que com l'ha dit Salva, pues, insistís simplement. Si no foren pocs canvis que tenim, els últims que venen de la jurisprudència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, de setembre de 2014, i en aquesta mesura, en definitiva, és a dir, si fins a aquest moment, diguem que els no residents tenien un millor tractament respecte als residents, tot i que els residents residen en el territori d'una comunitat autònoma, com a conseqüència d'aquesta sentència, dels efectes en l'ISD i tal com ha extrapolat també el legislador en l'impost del patrimoni, el que tenim és que la majoria de no residents res d'ara, que són residents en la Unió Europea o en l'espai econòmic europeu, deixen de tributar l'impost del patrimoni, és a dir, tampoc van a tributar els no residents. És més, jo m'atreveria, tot i que no és una realitat, però és més que probable per la restricció o per la vulneració de la llibertat que sempre extensiu a tots els no residents. Per tant, si me lleves no residents, me lleve la part de les grans fortunes que gaudeixen de l'exempció, me lleve l'estalvi dels que han invertit en plans de pensions molt per damunt dels beneficis de l'impost sobre la renda, me lleve la vivenda habitual i me lleve la resta. En què me quedé? No sé quin és el perfil del contribuent. Llavors, ja acaba com he començat. Verdaderament volem més impost sobre el patrimoni o hem de canviar per donar-li coherència i consistència. Sí, moltes gràcies.